L'empresa confirmava la notícia amb aquest comunicat en què parla de discontinuar la producció a Palma, un llenguatge enrevessat, per dir que deixen de produir a la seva fàbrica de Mallorca. Los frescos del barrio. Els seus anuncis varen marcar època amb eslògans que encara avui molts recorden. Va aconseguir que el món rebatiés el pa de motle com a pa bimbo. Però el grup mexicà ha decidit que a partir d'ara els seus productes ja no es facin a Palma. Arribaran de la península i aquí es guardaran i distribuiran als supermercats de l'illa. L'empresa presentarà un expedient de regulació d'ocupació que afectarà els 34 treballadors fixes i fixes discontinus. Els treballadors estan en estado de xoc, porque no nos esperábamos que ocurriera este cierre, teniendo en cuenta que es un producto perecedero y que traerlo de la península, pues los ciudadanos y los consumidores tienen que saber que ya no va a ser lo mismo. Una notícia que els sindicats subratllen que posa de relleu la destrucció constant del teixit empresarial a les illes i la necessitat de crear taxes que gravin la importació de productes. Esto se tendría que plantear un cánon o algo más para esto, que les costase algo más, porque les sale más barato traerlo que producirlo aquí. El passat mes de juny, Bimbo va signar un preacord per comprar el 100% de Pan Rico. Això el convertia en el líder a Espanya d'aquest sector. Ara l'empresa al·lega raons organitzatives i de competitivitat per tancar la producció a la fàbrica de Palma. Motius similars als que va argumentar Coca-Cola Iberian Partners per tancar la producció a Palma ara fa 2 anys. Just fa uns dies, l'embotelladora va acceptar pagar 115.000 euros a 64 treballadors per vulnerar el seu dret a vaga.